que és molt coneguda per les festes en honor de la Mare de Déu de la Salut, però també d'Algemesí, però també en altres pobles n'hi ha muixarangues. I en Pego s'ha celebrat un encontre de muixarangues, on ha estat Carles Villeta. La muixeranga de Pego, amb només 6 mesos de vida, organitza al seu poble la primera trobada de muixerangues, amb la intenció de recuperar i mantenir una tradició molt valenciana. Aprofiten la Fira de Comerç per omplir el poble de festa, una festa de molta altura. A veure, Saúl, conta'ns, com s'ha ficat en aquesta moguda de fer a Pego una muixeranga? Pues és molt simple, ens feia molta il·lusió el que era això dels castells humans i del món de la muixeranga, i vam pensar en recuperar aquesta tradició tan valenciana al nostre poble, a Pego. I bé, van començar en uns tallers i en unes de sants, i de seguida tota la gent es va animar, va vindre molta gent, i a poc hem fet una colla que estem molt orgullosos d'ella. Se trata de formar una serie de figures, torres humanes o figures plàstiques que moltes vegades interpreten algun motiu, no? Sempre tenen alguna motivació, i com que normalment se fa en altura, pues és molt vistós, no? A la gent no li sol agradar prou. Estic sorprès de l'èxit tant de lo que estan oferint els muixeranguers de Pego com de les colles invitades que han vingut així a fer-nos les seues demostracions d'aquestes tradicions valencianes, i damunt també estic sorprès per veure la quantitat de gent, a pesar de la climatologia que no ens acompanya massa, que estan aguantant així el fred que està fent per a veure com estan actuant aquestes persones que fan un gran esforç d'assajos durant la setmana per oferir aquest espectacle tan bonic. Fa ja uns anys que estem intentant recuperar costums, recuperar tradicions, i coneguérem gent de la muixeranga que estava intentant muntar la muixeranga de València. I bueno, a partir d'ahir ens decidirem ja, així, ja en les festes, enguany, en setembre, hem així ja i hem muntat ja la colla de Sant Marcelí de la muixeranga. Què t'hi ha de la muixeranga que tant vols omplir? Això és un encant, i la gent hi ha que practicar-ho, hi ha que apuntar-se, i hi ha que rellevar lo que és la cultura d'ací, de nosaltres. Tota la gent que és ganes de festa, d'ambient, ja ho vegeu un poquet, tot, això és alegria, passar-ho bé, això és la muixeranga. Cultura popular i tradicions valencianes a les nostres festes. Això són les muixerangues. Jo qualsevol dia m'apunte, però des de baix,